La variant de Benissa venia contemplant el pla de carreteres del 84 i 91, o sigui que vol dir que el 91 tindria que haver estat acabada la variant. En maig de l'any passat, bueno, maig farà un any, l'empresa encarregada de les construccions, Vega Construccions i Contrates, lamentablement una de les que estan implicades dins del cas Gürtel, va fer fallida i a maig farà un any que es van acabar les obres. Foment va dir, jo no sé com ho va dir, si ho va dir un conseller o què, però va vindre a novembre del 2009 a la subdelegada del govern, Carme Llinares, a inaugurar dos llevadors, dos gellers i musols, i el dia següent el portaveu del PSOE de Benissa, Vicent Cabrera, dia a la premsa. Cabrera indicó que según la información facilitada por la subdelegada, la próxima semana el Ministerio de Fomento firmará el contrato con la nueva adjudicataria de las demandadas obras de la variante a la Nacional 332 a su paso por Benissa. Estem parlant del 6 de novembre del 2009. O sigui que a maig farà un any que les obres estan parades i 7 mesos de les declaracions del portaveu del PSOE de Benissa, Vicent Cabrera. Per tant, no és que les obres estan parades, és que sí que estan licitades. El Ministeri de Foment ens passen raons. En l'últim plenari es va aprovar la moció del Partit Popular on demanava una reunió de tots els grups polítics i dels portaveus de la subdelegació del govern. A dia d'avui no sabem res. Per tant, nosaltres, el grup municipal Ciberblog, vol anar més enllà i hem donat de plaç fins al pròxim 7 de maig, que farà exactament un any de les obres estan parades, i anem a demandar en ple, si abans no es decideix la subdelegada de govern, una resposta ciutadana. Estem parlant si hi ha possibilitat de fer un tall a la carretera, una mobilització ciutadana que entre tots els grups polítics decidim. Pensem que una reivindicació de 20 anys i el quart suficient, que Benissa ja m'ha aguantat molt, sobretot en un any, penseu, molt plujós com el d'enguany, quan s'han obert totes les carreteres i hi ha talls de 10 i 12 metres de desnivell, doncs ha sigut dramàtic per als veïns que els afecta, doncs han hagut moltes sorcides, s'ha tingut que actuar d'urgència i bé, les obres van acabar a l'octubre del 2010, que evidentment no serà a l'octubre del 2010, segurament tampoc a l'octubre del 2011 i ja veurem com s'acaba. Sí que és veritat que una reivindicació històrica del nacionalisme valencià ha sigut alliberar l'AP7, en el seu dia no es va fer i es van fer les variants, es va fer la d'Ondara fa 3 anys i la de Benissa, vol dir que en l'any 91 hauria d'estar acabada. Van començar les obres farà un any i mig i pràcticament s'ha obert la carretera i ja està.